Victòria i liderat per la Unió Esportiva Mataró, els mataronins van guanyar per 77 a 69 el Club Bàsquet Vic i se situen a la primera posició amb la Vera Jafar. El Josep Mora es vestia de gala per acollir el partit de la jornada i és que la Unió Esportiva Mataró i el Club Bàsquet Vic lluitaven per el lideratge. El partit, l'esperat, ritme i anotació alta, defenses intenses, igualtat fins al final i molta qualitat. Així tot, els vigatans arrencarien millor amb un parcial de 33 a 40 a la primera part. Les bones accions de Boix, acompanyat per David Vidal, els hi donaven un avantatge còmode al descans. A la represa, el conjunt visitant va aconseguir una màxima d'11. Els de Charlie Giral, però, van capgirar la dènia en mancar i un parcial de 24 a 15 en el tercer quart els tornava a posar per davant amb una diferència de 2 punts. Al darrer quart, els mataronins van millorar en l'aspecte ofensiu i tenien controlat el Vic en defensa per sentenciar el maig amb un 20 a 14 i recuperar l'average particular. Molts nervis. Si aquest partit has vist que juguen així amb molta tensió, amb molts nervis, no han començat gens bé, hem patit tot el partit i bueno, jo penso que, ja, que bueno, guanyar el que eren els líders s'ha de patir molt i bueno, ho hem fet. D'aquesta manera, la Unió Esportiva Mataró es col·loca a la zona més alta de la classificació i es manté invicta el Josep Mora.